Des del meu cotxe es veu el cel tan net, la mar en calma, milers d'apartaments a vora platja que creixen com bolets. Estem fent un enxufet gegant per a simular el fet de desenxufar a tots els que estan enxufats en la Generalitat Valenciana i en els ajuntaments governats per el PP, com una metàfora del que farà Compromís o el que pretén Compromís, que és que la gent que estiga treballant a les administracions públiques estiga per mèrit i capacitat i no simplement per ser amics o ser d'un determinat partit polític. Matem les hores parlant de tot un poc, sentint la ràdio, somiant noves cançons. Últim peatge, pareix que ja estem prop. Seguirem cantant ben fort fins que ja no ens quede veu. Pues ser del bloc Xove mola molt perquè fas aquestes tonteries. Jo crec que m'he clavat en política per aquestes coses. Pa fer això. Si no m'haurà clavat artista fallero o així, si no m'agradarà la política. Així que jo crec que per aquestes coses paga la pena estar en un partit menut sense recursos i de l'oposició. Segur que és del PP no fan aquestes coses. I és del PSOE menys. Ja no ens queda veu. Cantarem amb l'esperança flor de pell. Seguirem cantant ben fort fins que ja no ens queda veu. Cantarem amb l'esperança flor de pell.